Soc Carme Garolera i fa molts anys que pinto, des del 75. La meva vida ha estat sempre a la part creativa, entre donar classes i la pintura, o sigui, mai l'he deixat. Èpoques més, èpoques menys, però sempre ha estat la relació amb la pintura i la creació, i l'art en general. Llavors, bé, vaig néixer aquí a Mataró, al 55. La relació amb Mataró sempre ha estat anar i venir, fins que vaig tenir l'estudi aquí l'any 98, sí, i estic aquí al barri Els Molins, que és on vaig néixer, quan eren camps i eren pocs carrers. Ara que m'he jubilat, la intensitat de pintura és més alta, perquè quan donava classes aquí a la Pau Gargallo a Badalona, que hi ha molts alumnes de Mataró, molts, doncs, bé, ara ja tinc molt més temps, no? Però mai ho he deixat, sempre he estat allò, els primers trimestres no es podia perquè l'escola era intensa, jo estava a il·lustració i era allò posat als alumnes, i a partir de gener, sempre és quan hi ha la primavera, comença la primavera, s'acaba l'hivern, hi ha l'ametller i llavors ja està, i ja comences a treballar aquí. I tornant sempre a aquest referent de la natura, no? La natura com una metàfora una mica de la vida, no? Aquest tropisme és una mica això. Són moviments que sense poder-nos moure gaire vas modificant el que pots de l'entorn, no? Ara estic a la Galeria Àmbit, he anat fent expos on anava sortint, buscant alguna galeria, molts centres d'ajuntaments. A mi em va cridar el Jordi Tolosa, que és el comissari, a veure si tenia alguna peça referent al silenci. Precisament jo estava treballant, el pare havia mort feia 2 anys, estava treballant unes peces com més, com diria, no íntima, però d'una vivència molt forta i directa, no? Sembla que va agradar molt, a més són molts artistes i com que cadascun agafa una vessant del seu silenci o d'aquell moment del silenci, és molt diferent i cada un dels artistes és molt diferent, però hi ha un punt que es nota a l'exposició que és realment el silenci. L'exposició ha quedat bé, és una exposició que va fer en bolos, hem estat a Vilafranca, vam estar a Alella, estarem a Lleida,